presentem avui, amb aquest eslògan de la ciutat dels cotxes a la ciutat de les persones, un projecte que transformarà en 2 anys la mobilitat injusta i insostenible de l'àrea metropolitana. Hem preparat durant 2 anys un projecte que ha seguit tot el rigor tècnic i la metodologia d'aquest tipus de projectes amb 2 mesures principals. Un peatge urbà al que acompanyem amb un pla de xoc per al transport públic, la bicicleta i el vianant que tindrà un impacte a nivell metropolità amb una reducció dràstica del trànsit. Al cotxe li hem donat una centralitat quan a polítiques públiques, quan a presència en els mitjans de comunicació, que si mirem les dades demogràfiques no li correspon. Per això, avui proposem que en el termini de 2 anys s'implanti un peatge urbà dins l'actual àrea de la zona de baixes emissions Rondes de Barcelona, amb un càrrec diari de 4 euros per a aquells vehicles que hi circulin de 7 del matí a 8 de la tarda, tots els dies de la setmana, a excepció dels vehicles d'alta ocupació amb 3 o més ocupants, transport públic i col·lectiu, taxis, vehicles per persones de mobilitat reduïda i també persones amb rendes baixes que necessitin el vehicle per a l'exercici de la seva activitat professional. Ens cal millorar de forma urgent i radical el transport públic d'accés a Barcelona i ho proposem fer-ho gràcies als diners recaptats per aquest peatge amb 3 xarxes de xoc. La primera, la xarxa diürna, potenciar la que ja existeix de xarxa d'autobusos, que des de qualsevol capital de Catalunya, d'alguna comarca catalana, es pugui accedir a Barcelona abans de les 7 del matí i tornar després de les 8 del vespre, que serà l'horari del peatge. En segon lloc, una xarxa per poder anar a treballar fora de Barcelona, per tota aquella gent que resideix a Barcelona i que necessita agafar el vehicle privat perquè no té alternativa per arribar sovint a polígons industrials. I una última xarxa nocturna, una xarxa per evitar l'efecte ventafocs, que en diem, l'efecte de que el transport públic s'acaba a una certa hora.